El 12 de març de 2020, Teresa Valls, directora de l'escola La Sagrera, rebia les indicacions de tancar l'escola 15 dies a causa de l'augment de casos de Covid-19. Juntament amb la resta de claustre, organitzaven una reunió d'última hora per veure com afrontaven la situació imprevista i estranya que havia de ser temporal. El confinament, però, es va allargar i els docents es van veure obligats a buscar noves maneres i eines per connectar amb les famílies per tal d'arribar a tots els infants i poder seguir no només amb l'aprenentatge, sinó amb la connexió i acompanyament emocional tan important en la tasca de mestre. Valls explica que la situació va ser molt dura, ja que va caldre reinventar-se com a docents i adaptar-se, però que va ser gràcies a la solidaritat de les famílies i del poble en general que es va seguir endavant. Va ser un curs molt estrany, on el contingut era el de menys i on crec que moltes de les coses que es van poder fer va ser gràcies a això, a la solidaritat de les famílies entre elles, de l'Ajuntament, les administracions que tenim, Protecció Civil, com a Santa Eulàlia, veure els balcons plens de gent. Santa Eulàlia no és una característica, els balcons, no? I veure que la gent sortia als balcons, tot això, que els nens ho plasmaven en els seus dibuixos, en els seus treballs, en les seves explicacions, va ser un any molt convuls. I que crec que ens va fer adonar que una escola, si no poden venir els infants, no és escola. La segona fase va iniciar-se al setembre, quan les escoles van reobrir per emprendre el curs seguint les mesures dictaminades pel departament. Valls destaca que va caldre redefinir els rols de mestre i les figures dels especialistes, així com canviar l'organització general del centre, introduint al dia a dia nous hàbits d'higiene. Va caldre demostrar que les escoles eren espais segurs i confiar en les indicacions per part dels serveis epidemiològics i els protocols establerts. Una situació que significa un canvi en la manera de relacionar-se tant amb els infants i les famílies com amb la resta de professorats i que, tot i les ganes, suposa un desgast. Jo crec que hi ha molta il·lusió, perquè veiem cada dia que els nens venen a l'escola i això és el reconeixement que pots tenir a la teva tasca docent, però hi ha un cansament gran. Però penso que aquest cansament és el que tenim generalitzat a tots, no? Si parles amb les famílies, si parles amb els propis nens, no? Tot i la preocupació i la incertesa, Valls fa èmfasi que aquesta situació ha servit per aprendre que res és fixa i que fins i tot les metodologies que més semblen funcionar ens poden fallar. Remarca, sobretot, que fins i tot davant de situacions tan complicades, la societat ha sabut adaptar-se amb imaginació i solidaritat.